Volum molar. En aquest vídeo anem a practicar el càlcul del volum molar d'una quantitat de substància. El problema és calcular el volum que ocupen 0,3 mols d'oxigen. Per això hem de recordar que el volum molar en condicions normals, és a dir, a una pressió en l'atmosfera i una temperatura de 273 Kelvin, ocupen 22,4 litres. El problema és calcular el volum que ocuparan 0,3 mols d'oxigen. Per això haurem d'aplicar el nostre factor de conversió. Un mol equival a 22,4 litres. Un mol de qualsevol gas en condicions normals ocuparà sempre 22,4 litres. Per tant, partirem de la nostra dada. La nostra dada són 0,3 mols d'oxigen. Per tant, 0,3 mol d'oxigen i ara apliquem el nostre factor de conversió. Si hem de passar de mols a litres, dalt col·locarem els litres i baix col·locarem els mols. I ara busquem del nostre factor de conversió i un mol ocupa 22,4 litres. Un mol de què? Un mol d'oxigen ocuparà 22,4 litres d'oxigen. Mols d'oxigen per aquí i mols d'oxigen per aquí se'n van i queden només les unitats de litre. Per tant, 0,3 multiplicat per 22,4 litres d'oxigen dividit per 1. I així el volum d'oxigen serà de 22,7 litres. 0,3 mols d'oxigen ocupen 22,7 litres.